Benvolgudes famílies, aquest darrer cap de setmana del mes de maig és un cap de setmana de celebracions aquí a l'Escola Frederic Mistral Tècnica Eulàlia, centre de Sarrià. Començant pel divendres 30, a les 3 de la tarda, els alumnes d'educació infantil us oferiran tot un conjunt d'activitats amb tallers de dracs, de capgrossos, balls de bastons, amb una festa major al capdavall i amb un fi de festa molt especial, amb un concert del Jordi Tonietti, en què tots plegats podreu ballar i podreu cantar i, a més, menjar un tros de coca, si així ho voleu. A la tarda, al vespre, de fet, a les 9 del vespre, canvi de registre completament, tenim la graduació dels alumnes de segon de batxillerat, un acte institucional, ple d'emocions, en què acomiadem tota una promoció d'alumnes que han passat moltíssims anys dins de les escoles de la Fundació Collserola. I finalment, a l'endemà, per tant, el dissabte 31, tenim la festa d'escola, la festa de secundària, en què també podreu veure, tots aquells que vingueu, podreu veure totes les activitats que han pensat i que protagonitzaran els alumnes de secundària i que estan il·lusionats per poder-vos oferir. És un cap de setmana que no us podeu perdre, estem preparant-ho tot amb molta il·lusió, tant els mestres com els alumnes, i per tant, si us plau, veniu a la festa.